per aturar un desnonament? Ja tinc mitja casa al carrer. Quin carrer és aquest? El carrer Franklin. El carrer Franklin? Sóc el governador del Banc d'Espanya. Escombrarem de la política les altes finances i l'especulació. Ara segui. És que tornem a tenir un altre embolic monumental al Banc d'Espanya. I et juro que aquesta vegada no és culpa meva. Per alguna cosa l'anomenaven la dama de ferro a la meva tia Margaret. Downtown, when you've got worries, all the noise and the hurry seems to help, I know. El cònsol m'ha lliurat les cendres de la meva tia Margaret sense cap cerimònia ni protocol. The traffic in the city, linger on the sidewalk where the news... Show must go on. Està de broma, gens ni mica. Vostè s'ha operat?